Santidad de la Asunción de Nuestra Señora. No podía usted rogarle que el baile fuera a los suelto, alguna jodica, baile popular. Pero si usted ya sabe cómo es. El manga, en la ficha de la película, deia que la metàfora final als voltors és l'església. Però els extras, diguéssim, eren tots d'allà. Quan vam estar a Sos, hi havia una placa que ho posava, eh? Sí, sí. Que tots els extras eren gent d'allà mateix. Bueno, i a més, vull dir, tot el poble, jo suposo que va quedar molt superagraït en el Berlanga, perquè la prova és que hi ha l'estàtua d'ell, que hi ha cadires de cinema per tot el poble.